Em dic Montserrat Valverde, soc cap d'infermeria de l'Institut d'Hematoncologia. Col·laborar amb el clínic és important perquè deixen una part de tot allò que ells volen que sigui un hospital. I l'hospital necessita de les persones per poder estar més a prop. És com un apropament entre tots, perquè un hospital no pot ser un lloc tancat, no pot ser un lloc hermètic. També és important que la investigació formi part d'aquest hospital i que la investigació estigui pensada sobretot per millorar els tractaments, vull dir, que sigui capaç també d'aplicar el que s'investiga en el dia a dia. El ser un hospital humà es tradueix en que tots tinguem a dintre de l'hospital el que tenim en el clínic, que és que l'hospital, el malalt està al mig de tot, és el més important, però no només és dir-ho, és que això és així, és creure'ns-ho tots. Que sigui un hospital obert, que formi part de la ciutat i que sigui un hospital que escolti les demandes de la població.